Bon vespre. A hores d'ara tornem a xerrar de tempestes i és que fa una estoneta se n'ha format una cap a punts del ponent d'Eivissa i plou de manera local, però amb intensitat. I també parlant de tempestes que van viatjant cap al sud de Mallorca, ara mateix en el canal d'Eivissa, i segurament han d'anar arribant a punts d'aquesta indreta de Mallorca. I així com vagi avançant el vespre, també hi ha possibilitat de veure ploure, fins i tot de veure llampallar, cap a punts del nord de l'arxipèlag. Ara ho contarem. Primer de tot, repassant aquest dia, que ha estat molt variable. Un dia que tenia mullades de sol, o de ressol, fixeu-vos amb aquests núvols alts des de Santa Maria. Aquesta vista privilegiada des del castell de Santuari, fa la nit mirant cap a Cabrera, amb aquesta cortina de precipitació que avui migdia era present en aquest indret. Des de la fita de Ram cap a la Tramuntana, o també des de Queimari, aquesta situació, ja ho dèiem, d'ullades de sol, però també amb aquests arcos, aquests núvols també ondulats per aquest vent que bufa de llebeig amb força a les capes també mitjanes i elevades de l'atmosfera. Fa varig veiem la badia de Pollença en primer terme i amb aquesta darrera imatge que va amb aquesta des de Bunyola o aquesta. Així que va aquesta jornada des de Sort, cap al llevant de Mallorca, podíem veure aquestes encluses que viatgen de sud a sud-oest cap a nord, nord-est, encluses que ja ho dèiem, són el preludi d'aquestes tempestes que s'han anat formant avui a hora baixa cap al sud de la Mar Balear. I anem ara cap a Catalunya, on ahir les precipitacions varen ser protagonistes. Fixeu-vos amb aquesta intensitat, aquestes tempestes, i sobretot que les bruixades que varen ser importants durant la jornada d'ahir a molts indrets de Catalunya, el riu Llobregat, amb una revinguda significativa en precipitacions, que varen arribar a superar de manera puntual els 60 litres en aquest indret del nord-est de la península. Aquí, precipitacions molt més minces les que han tingudes, però vaja, sí que hi ha hagut redals, sobretot en el sector Llumajor, Lleida, també cap a punts del Reier, l'Aró, Salva, on les quantitats de manera puntual han superat els 20, fins i tot els 30 litres des d'ahir migdia fins avui migdia. Per tant, pluges benvingudes. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat. Imatges, fixeu-vos, el que dèiem amb aquesta variabilitat per avui cap vespre, amb estones de cel destapat, però el que comentàvem, fixeu-vos, aquesta massa de núvols acompanyada de precipitació, com va viatjant de sud cap a nord, i el que dèiem, esperant que vagi avançant, sí que s'ha d'anar desgastant, però vaja, les previsions són que arribi aquesta precipitació, i amb aquesta baixa situada ara mateix cap al nord de Portugal, ha d'anar viatjant per demà cap al golf de Cadis, aire fred situat cap a la península, i el resultat és aquest, imatges de neu, que ens arriben primer des del Pirineu, des del sector dels Pirineus, i acumulacions significatives, sobretot per damunt dels 1.800-2.000 metres, allà en gruixots superiors als 30-40 centímetres d'altura, i imatges d'avui migdia de l'interior de Galícia, el Febreiro, a poc més de 1.000 metres. Fixeu-vos aquesta senyora nevada, una nevada de primera categoria, i avui a Galícia amb pluges importants a tota la comunitat, i en el cas de les muntanyes, allà a la cota de neu, entorn dels 900 metres, i el que comentàvem, aquest ambient d'hivern. Anem a repassar aquestes imatges del radar i veurem aquesta situació avui cap vespre amb aquestes ruixades que eren presents a punts del ponent de Menorca, posteriorment anaven a menys, i ara ens situem cap a punts del sud, i el que comentàvem, va avançant aquesta massa de precipitació de sud cap a nord, aquesta tempesta també que s'ha format cap a punts del ponent d'Eivissa, i fa pràcticament una hora aquesta era la situació, i ja ho veiem, tornarà a afectar primer, com ha passat ja avui de matí, aquest sector litoral del sud de l'illa de Mallorca. Comprovam aquesta previsió amb el mapa isobàric per demà migdia, si aquesta baixa situada entorn del sector de Lisboa anirà viatjant cap al sud. Nosaltres demà no estarem dins aquesta zona de baixes pressions, però sí que hem vist el cap de setmana, pareix que se vol tornar a trencar aquesta baixa, i sobretot segurament serà més diumenge quan notarem els seus efectes, aquesta línia frontal dissabte nit dia situada sobretot cap a punts del sud, a Eivissa, Formentera. No esperem gaire precipitació en vista dissabte, però atenció a aquest vent de xaloc, vent de llevant, que tornarà a ser protagonista.
Bé, amb aquest mapa de previsió per demà, en el cas de Menorca, un dia bastant semblant al d'avui. Tindrem sol, tindrem estones de cel tapat i, com ha passat, hi pot haver ruixats irregulars. No serà una situació de pluges contínues ni molt manco, però sí que de manera puntual fins i tot qualque tempesta podríem veure en el cas de Menorca. Temperatures mínimes aquesta pròxima nit que tenen tendència de ballar de manera lleugera i màximes demà semblants a les d'avui, 14-15 graus, vent que bufarà feble de llebeig. Mallorca, aquesta mateixa situació, temperatures mínimes que tornaran a davallar, ara mateix tenim valors de 7-8 graus a zones de l'interior de Mallorca, les zones fondes, per tant, es nota aquest descens de la temperatura, demà màximes com avui, 14-15-16 graus. I amb aquesta possibilitat de qualque ruixat, no esperem que sigui tan general com avui, i sobretot seria aquesta pròxima nit, amb fins i tot, com dèiem, possibilitat de qualque tempesta, i més ullades de sol en vista demà. I també en el cas de les Pitiuses, una situació marcada per la variabilitat, difícilment amb precipitacions cap en el sector d'Eivissa i Formentera, vent de llebeig que bufarà fluix, a la mà xerrarem de maró, on és que no passaran dels 50 centímetres d'altura. Situació marítima per demà, una jornada més, vent de ponent, vent de sud-oest, força 2-3, qualque cop de força 4, sobretot cap en el llevant de l'arxipèlag, aquí en radals de forta maró, on és de més de metre, fins i tot més de metre i mig d'altura. La previsió pel cap de setmana, ja un dissabte marcat per una situació molt canviant, amb aquest vent que bufarà en cops moderat de xaloc, atenció a la situació marítima, enviarà aquestes ennigulades del sud-est, deixaran estones de cel tapat, no és impossible que puguin arribar a caure 4 gotes, però no confiem de veure ploure gaire en vista a dissabte. I destaquem aquestes temperatures, arriba una massa més càlida i sobretot les diurnes es notarà aquest ascens del termòmetre. I l'abans de previsió, el que dèiem, diumenge es va trencant aquesta baixa, augmenta la possibilitat de precipitacions, sobretot en vista de la segona meitat de la jornada, termòmetres sense canvis, ambient de tardor, ullades de sol també diumenge, i la pròxima setmana començarà amb aquest mateix temps, amb aquest vent, com dèiem, de llevant, que bufarà moderat, i aquesta possibilitat de brusques dilluns, també en vista a dimarts. Així, per tant, continuant amb aquests ruixats locals, però vaja, que van fent i són benvinguts. Llavors deixem amb més fotografies d'aquesta jornada tan fotogènica. Que vagi bé. I'll fight for you now.